la vida tots passem moments difícils i davant dels problemes algunes persones tendeixen a culpar-se de tot, elles mateixes, a agafar-se tota la responsabilitat, i d'altres persones tenen més tendència a posar les culpes fora, no? A sempre trobar que els problemes són resultat de les circumstàncies, de les altres persones, no? I avui volia fer aquest vídeo per potser veure cadascú pot reflexionar en quina de les dues tendències tens més facilitat a posar-te i a partir d'aquí doncs, poder agafar algunes de les reflexions per també que et pugui servir doncs, per seguir endavant amb aquest procés d'aprenentatge de la vida. Si ets d'aquelles persones que tendeix a posar-se les culpes sempre a dins, no? Tot és responsabilitat meva, és que si jo no hagués fet, és que jo soc responsable de tot el que passa a la meva vida, inclòs els del meu voltant, no? Doncs et convido a poder pensar quina part és teva i quina no. Sobre això que t'està passant, quina part podries haver fet diferent i quina senzillament no tenies prou informació, no tenies altres opcions, o hi ha una altra persona que té la seva part de responsabilitat, no? De vegades tenim com unes idees de, fins i tot des del punt de vista espiritual, no? De jo sóc la que creu tota la meva realitat. I pot ser una creença que en certs moments faci molt mal, perquè no tot és fruit del que nosaltres fem, no? En aquest món en el que vivim estem contínuament entreteixint relacions amb altres persones, amb l'entorn, i cadascú té el seu paper. I també està bé poder separar, no? Quin és el paper que té cadascú, quina és la responsabilitat que té cadascú. Perquè si no això acaba sent com una càrrega, no? Que cada cop pesa més i que en realitat no ens ajuda a alliberar-nos, no? I a poder resoldre la situació, a poder cuidar les ferides que ens pugui haver deixat això, sinó que ens pot fins i tot fer caure en un pou de culpabilització, de cada cop de més pes, no? Aleshores et proposo això, no? Poder també distingir què és el que realment sí que podries haver fet diferent amb la informació que tenies, amb les circumstàncies que hi havia, amb els recursos que tu tenies en aquell moment, què és el que realment sí que podries haver triat diferent i et vas equivocar, i des d'aquí sí, prendre consciència i aprendre d'això, i la resta deixar que se n'ocupi a qui li pertoqui. No? És un poder deixar la responsabilitat allà al mig i que l'agafi de qui sigui aquesta responsabilitat. I si l'altre no la vol agafar, no és problema teu. Deixa que l'altre se'n faci càrrec, si vol, si pot. No? En tot cas, és com un alliberament també poder-se perdonar per haver fet el que has pogut, no? Perquè si no, hi ha com aquestes culpes que es queden allà contínuament, no? I no et deixen ser lliure, en el fons, no? No et deixen poder seguir el teu camí sense tants condicionants. Així que et proposo que puguis utilitzar aquesta culpa, la part sana, per canviar el que puguis canviar, i la part que no és sana, deixar-la i que se'n vagi. I per altra banda, si ets dels que sempre poses les culpes fora, sempre són les circumstàncies les que han fet que tu et trobis en aquest moment, no? Que t'hagi passat el que t'ha passat, et convido a pensar quina és la teva part. Fins i tot si sempre veus en els altres tot el que haurien de canviar, mira com aquest no fa això, com pot ser que aquest altre no se n'adoni, no?
i no hagi après tal cosa, no? Doncs potser pots agafar la part que sí que està a les teves mans, que és preguntar-te, i jo tinc alguna part d'això? Això que dic que hauria de tenir aquesta persona, no? Per exemple, home, hauria de ser més comprensiu amb els altres, no? Com pot ser que no sigui comprensiu? Doncs pots preguntar-te, i jo que sóc comprensiva? En quines circumstàncies em costa ser comprensiva, no? Per exemple, o sóc comprensiva amb mi mateixa? És molt fàcil ser comprensiva amb els altres i amb mi mateixa no? Pots també utilitzar aquest recurs per veure quina és la teva part de responsabilitat en una situació, no? És veritat que les circumstàncies són les que són, però sí que tenim una part de responsabilitat, especialment en com rebem aquestes circumstàncies, com les llegim, no? Sota quin vidre interpretem la realitat, no? Quines ulleres portem que només veiem potser les coses negatives que ens passen o les coses que no són com voldríem, no? I aleshores, quina és la meva part de responsabilitat en poder observar les que sí que van bé, en poder fer que comptin les coses maques de la vida, no? Aleshores, aquesta és una petita proposta de reflexió personal i espero que et serveixi. Per qualsevol cosa doncs, pots anar a fer una ullada a la meva web, que és rosetordera.cat o conscienciaipsicologiaintegral.cat, i pots posar-te en contacte amb mi per qualsevol cosa. Gràcies.